és un dia important perquè descobrim a les escales de la plaça Major una placa en nom de, en recorden a Margalida Borràs, que va ser la primera dona transsexual de Mallorca, que tenim constància que va ser executada per la seva identitat de gènere, no? A València tenia una placa en record seu, però no el tenia a la seva terra. I és una persona, jo crec, que bastant desconeguda, i amb aquesta placa volem, per una part, que se conegui la seva història, i per altra, reclamar que 560 anys després encara no s'ha aconseguit la igualtat, que les persones trans encara no han aconseguit, amb tota tranquil·litat, sortir al carrer, tenir els mateixos drets que la resta de persones per la seva identitat de gènere. I això és una cosa que hem de treballar, que és un repte de tota la societat, que nosaltres, com a govern municipal, tenim el compromís de donar suport a aquestes persones i a tots els col·lectius que cerquin la igualtat d'oportunitats, perquè som una ciutat plural, diversa, i això ens enriqueix. I jo, com a batlle, estaré sempre al costat d'aquesta lluita. Bueno, des de l'Ajuntament de Palma hemos querido colocar esta placa en honor a una mujer valiente, a una mujer pionera, y para resignificar también la ciudad. Sucede que los mismos argumentos que se utilizaron en el 1460 para criminalizarla, para no llamarla Margalida, que era su nombre sentido, y llamarla Miquel constantemente en la calle, todo eso está recogido, la llevaron a morir asesinada a manos de la Inquisición, algo que de alguna manera se repite ahora, pues porque con esos mismos argumentos que utilizaron contra Margalida Borràs, ahora están criminalizando también a la comunidad trans. El Ayuntamiento de Palma está con todas las personas trans y apoyándolas, como siempre, y colocando, en este caso, en honor a una pionera, que es lo que fue, una mujer valiente, que en aquella época se atrevió a dar el paso y hacer un tránsito, decir que estamos con todas las personas trans en un momento tan complicado en el que se está cuestionando no una ley, sino que esas personas existan y tengan sus derechos. En primer lloc, voldria donar les gràcies a en Marcos Augusto, que va ser una mica el promotor de la investigació sobre Margalida Borràs, i si aquesta placa està aquí avui, també diria que és un poc gràcies a ell. En aquest dia de celebració de l'orgull i de l'aprovació de la llei trans, aquesta ciutat fa un homenatge, no? Un homenatge històric a una dona que en el 1460 va fer un exercici d'autodeterminació de gènere i va acabar, bueno, assassinada per la Inquisició. Llavors, en una ciutat en el 2021, tant de centenars d'anys després, feim un homenatge a un exemple històric, no?, de lo que era la lluita per l'autodeterminació de gènere. Jo crec que avui la ciutat està d'enhorabona i aquesta placa és l'homenatge per la lluita de tantes persones que han exercit aquest dret de l'autodeterminació de gènere. Pues es la máxima visibilidad que se puede dar y además un personaje tan importante para nosotras como un referente que en la Santa Inquisición no solo por la lucha trans sino además con una lucha feminista en esta época que decías que si el mundo era redondo te mataban, pues es admirable.